Mentida, no ens respectes. I si ens respectes, no ens estimes. Sí, mare. Quan s'estima, se fa el que els pares volen i es pensa com ells. No, se pot estimar una persona i pensar i obrar de diferent manera que ell. Una persona qualsevol sí, amb els pares no. L'amor als pares és obediència, si no... L'amor meu. Òrnies, no crec en el teu amor. No responguis així, filla. L'amor tant és fill del que estima com del que se sent estimat. Si no hi creieu, vos mateix no perdeu la meitat de l'amor que us tinc. Sabieses, ja saps que no ho entenem, això. No, filla, parla pla, com nosaltres. Ta mare i jo volem fets i no paraules. Ja ho sabem que en tens de molt boniques. Respecteu la meva manera de viure. Sí, si no voleu que me'n vagi o que no pugui més. Això no es diu filla. Deixem-la dir, posat a tolerar, deixem-li dir tot. I que se'n vagi, i que no torni més. Bon vent. Prou, quan t'enfades te tornes dolent.